Bones i benvinguts al primer videoblog d'aquest canal. En lloc de penjar-vos un post al blog com faig habitualment o comentar una fotografia, aquest mes havia pensat de fer-vos un parell de recomanacions bibliogràfiques. Les dues obsequiades pels seus autors. La primera és un llibre de l'Enric Vicedo titulat Pagesia, accés a la terra i desenvolupament històric, els latifundis eclesiàstics a la Catalunya occidental plana, segles XVII al XX. És un llibre del catedràtic d'Història Econòmica de la Universitat de Lleida, Enric Vicedo. Ens proposa una anàlisi que a mi m'ha semblat molt interessant perquè és a llarg termini, és a dir, com diu el mateix títol, del segle XVII al segle XX, sobre tot el tema de les terres que havien estat o no cultivades per part de l'Església en forma de latifundis. Pel que ens interessa els d'història contemporània, és un llibre molt interessant perquè agafa les etapes del segle XIX i del segle XX amb molta presència en el llibre i acaba fins al final de la resolució del conflicte, és a dir, en el moment en què els pagesos que havien històricament cultivat les terres les poden adquirir en propietat i diguéssim que s'acaba el conflicte històric. El llibre està molt bé, que com veureu està ple de gràfics i taules explicatives i superminucioses com ens té acostumats l'autor, però a més amb una sèrie de mapes superxulos fets al Laboratori de Cartografia de la Universitat de Lleida, que són molt explicatius, molt educatius i ens situen perfectament a l'època que estudia el seu autor. Heu de tenir en compte, però, que és un llibre acadèmic, és a dir, amb notes a peu de pàgina, gràfics complexos, però que no deixa de ser molt interessant i que jo penso que és fàcilment accessible a tothom, sobretot perquè al final de cada llibre hi ha unes conclusions molt sintetitzades, molt precises sobre el tema, que organitzades una diguéssim després de l'altra fan molt fàcil comprendre on vol anar a parar l'autor. Al final del llibre, evidentment, hi ha unes conclusions generals, però a més hi ha com a 40 pàgines d'apèndix molt útils perquè, per exemple, el primer hi ha una sèrie de conceptes explicats que ajuden a entendre molt bé, doncs, no sé, què és un emfiteusi, què és la pia almoina, què és una ronda senyorial, etc. I tot de documents originals històrics molt xulos i molt ben escanejats que són difícils potser de trobar per la gent habitual, però aquí es poden consultar amb molta facilitat. L'altre llibre és un de més proper en el temps, el de l'Enric Vicedo va sortir al desembre del 2015, aquest és del gener del 2016, és el llibre de la Teresa Ibars i l'Antonieta Jarne, Francesc Porta, el mirall trencat de la burgesia lleidatana. És una biografia de Francesc Porta Vilalta, un dels representants del catalanisme conservador lleidatà, que diguéssim té el seu protagonisme en els anys 50, 60 i 70 del segle XX, amb tota la moguda que du a terme en el camp cultural i d'activisme cívic i després polític. Francesc Porta Vilalta és un dels impulsors de la revista Labor, lleidatana Labor, on hi ha, diguéssim, on s'hi mou bona part de la burgesia catalanista de Lleida i que, diguéssim, té un projecte de ciutat diferent de la del franquisme dominant en aquells moments. Francesc Porta Vilalta també és un dels impulsors d'Òmnium Cultural a Lleida, de bona part de l'activisme cívic i esportiu, com per exemple el Club de Tenis o el Club Esportiu Huracans, i a més als anys 70 serà un dels impulsors de Convergència Democràtica de Catalunya a Lleida fins, diguéssim, la seva caiguda en desgràcia. El llibre és també completíssim, forjat gràcies a un fons privat molt ample i té al final també unes 40 pàgines d'apèndix amb tot d'escrits inèdits, cartes privades que, diguéssim, no han sortit a la llum fins ara, que donen una major, diguéssim,
profunditat al personatge i ajuden a entendre molt millor el que és, en el fons, l'oposició catalanista, conservadora al règim de Franco durant els anys 50 i 60 a Lleida. Bé, espero que us hagi agradat aquest primer videoblog. Si teniu ganes de veure més, doncs només cal que us subscriviu al canal, fiqueu like al vídeo i ens tornarem a veure un altre mes. Moltes gràcies.